Benvinguts, feliç Sant Jordi, espero que estigueu passant una diada excepcional. I bé, els meus agraïments primer de tot a la Regidoria de Cultura, a la Fundació Felícia Fuster, als participants que valen un imperi i a tots vosaltres, al públic, que ens aneu seguint d'any en any. Avui complim 10 anys, estem d'aniversari, i felicitats a tots, ens hem de felicitar i felicitar-vos. Ja fa doncs 10 anys d'aquest il·lusionant projecte de poesia que ens ha mantingut units i la clau de l'èxit ha sigut el treball en equip. Entre tots aconseguim fer això. Bé, com que tenim un programa una mica compacte, anirem per feina i tinc el gust i l'honor de presentar-vos a un gran pianista i compositor, i que bé, sembla que ja era un nen prodigi, perquè als 6 anys diuen que ja tocava meravellosament. I el que ell ens oferirà és el que ell anomena art efímer. Tocarà peces que no ha tocat mai abans, ni tornarà a tocar mai més. Després d'ell, serà l'Elisabet Herman Puig, que us parlarà sobre la Felícia Fuster. Així és que Aleix Miquel, el nostre pianista, que té l'amabilitat d'acompanyar-nos aquí. Thank you.
Bona tarda a tothom. Feliç Sant Jordi. Per presentar la Felicia Fuster, podem començar amb una frase seva que diu «La poesia és combat». La Felicia Fuster era poeta, artista plàstica i traductora. Pertany a una generació invisible d'autors en l'oblit que van néixer a la dècada del 1920 i les circumstàncies històriques van difuminar. Va néixer i créixer respirant olor de mar i trepitjant la sorra de la Barceloneta. Les seves primeres joguines eren eines, martells, claus, serres, frontisses i tota mena d'estris de ferreteria familiar. Va estudiar Belles Arts i durant la Guerra Civil es va instal·lar a la casa de l'àvia de Castellterçol. El 1950 marxa a París per quedar-s'hi. Anys més tard treballa en diverses agències de publicitat i obté el Diploma Superior d'Economia. Al mateix temps comença a invertir en petites mansardes parisenques, les reforma i fabrica mobles ella mateixa. Assegura que és capaç de construir una casa des dels fonaments fins a la teulada i porta una vida d'austeritat extrema. Durant 20 anys va reunint capital amb dos objectius: retornar a l'activitat artística i crear la seva fundació a Barcelona, que actualment es dedica a ajudar a joves artistes i persones estrangeres estudioses de la llengua catalana. Ens diu: a vegades la vida t'envia unes ventades que et deixen fora del camí i això és el que m'ha passat a mi, que el vent m'ha tret del camí que duia. El vent m'ha apartat de tot, però ara, fa uns anys, el vent s'ha calmat i torno al camí que m'havia preparat. El 1980 reprèn el seu treball artístic, literari, amb una força inesperada, dins una línia conceptual d'abstracció amb una visió còsmica. El 1984, amb 63 anys, irromp en el panorama literari català amb una cançó per a ningú, que acaba finalista al Premi Carles Riba. En col·laboració amb el poeta Naoyuki Sawada, tradueix poemes japonesos al català. La seva poesia existencialista i humanista convergeix amb els valors orientals del buit i el silenci, com el concepte de que les arts es comuniquen. Els poetes japonesos són artistes complets, guionistes, pintors, fotògrafs, cineastes. Per a ells és inconcebible un poeta dedicat exclusivament a escriure poesia. La pintura i poesia de la Fuster va en la mateixa direcció. Introdueix la representació del silenci com un missatge de llibertat en les seves obres i busca espais en blanc. Utilitza a la vegada eines d'avantguarda com la numeració caòtica o el classicisme horacià. Obvia els referents espai i temps. Va directament a les sensacions i els sentiments que una situació ha provocat, amb una velocitat accelerada. Un vers juga amb un altre. Construeix un ritme intern molt ràpid, gairebé obliga a aturar-se en la lectura per prendre alè. Trena sensacions, emocions i sentiments. Inicia sèries de quadres que ella anomena plurivisions, que és una pintura que té la particularitat de poder ser vista des de diferents angles gràcies a un dispositiu mecànic patentat per ella mateixa. Els seus collages s'ordenen intuïtivament, plens i buits, com cal·ligrafies sobre espais siderals i reals, com llegits directament dins la seva ment. Sent la necessitat de comunicar i ho fa amb símbols i imatges surrealistes, de somnis, d'un món còsmic en moviment. I a la seva caixa d'eines hi guarda mots en lloc d'eines. Un món cinètic i màgic que atrapa, retornant pell i sentiment. Ens empenyen a una nova experiència, unida d'una banda al pinzell i d'una altra a la paraula. Els poemes poden reflectir l'essència del que som, de com ens hem fet i de com ens ha fet la vida, com la flaire d'un perfum del que som. I els poemes de la Fuster són un tot. Transmeten els seus coneixements i sensibilitat en tots els camps. Acostuma a parlar-nos de l'absència, la introspecció o el buit. És una lluitadora a la recerca de la llibertat i la veritat. Sincerant-se amb ella mateixa, busca dins el calaix del seu cor i des d'allà, com en una línia directa connectada a l'univers, n'extreu la seva creació artística per dir-nos què és i què sent. Generosa, se'ns despulla de tota falsedat i ens parla de les seves febleses i incerteses, que són també les nostres, les que tan sovint amaguem inclús a nosaltres mateixos. Ens parla de les seves pors i diu: «Em queda secretament la por
i no veureu de l'espai sense res. Sembla tocar fons i abasta la mesura de la mort i ens pregunta, qui sap, potser també vosaltres heu viscut una hora com aquesta. En la reflexió ens posa el dilema de mentir-se o no mentir-se, com un ser o no ser shakespearià. S'interroga, qui sóc, què sóc i què m'ha fet la vida, per què parlo i escric. Que difícil és contestar. Necessitaria gairebé una altra vida. Sóc una breu coincidència de la vida i el cos. Tanmateix, encara sóc i sóc miracle. En la meva vida he trobat més d'un món nou i he fet moltes naixences que han anat modelant la meva vida. De sempre m'he sentit fascinada per les paraules invisibles però no menys reals, que he anat afaiçonant, treballant, estimant gairebé en secret en un espai voluntàriament solitari enmig de gent que parla en una altra llengua amb tenacitat i exigència. I visc exiliada damunt les paraules. Ens dona un missatge de superació i resiliència i escriu: segueixo caminant per al vent de les paraules. Sé tot el mal que deixen les cremades i tot i això recorro camins asseverats. Quan s'endinsa en el terreny de l'amor ho defineix així: quina falera estranya fa que m'ho jugui tot als daus d'un cor enderrocat, sabent que, encara que guanyés, tot ho haig de perdre. Llegir el diari fràgil de l'amor sense que se'ns desfaci mai cap pàgina. Explora els records, el temps i l'absència. I ens diu, escric i em travesso. La pàgina és la pell. Només el que s'esborra té importància. L'absència, el desig d'abastar el perdut o el que mai hem tingut, pot ser el motor de la nostra existència. I finalment, segons ella, la vida és per traspassar límits. Escriure és travessar, anar més enllà cap al món invisible. Sentir la intensitat de la plenitud de la buidor de cada cosa, fins i tot d'un mateix, i oferir-la diferent en paraules. M'agradaria que es recordés la meva obra pel missatge que dona de llibertat i de superació de la solitud. La poesia és combat. I ara, tot seguit, es projectaran uns audiovisuals de Lluís Miquel García Marraser amb la veu de la Felícia Fuster. Jo havia nascut prop del mar, a la Barceloneta. Un barri que havia estat de cases baixes i semblants, però que avui ha perdut aquell gust particular de família immensa que tenia, on el carrer formava part de la casa. I s'hi feia mitja vida. Unes dones hi criaven els fills, i treien la màquina de cosir per fer els quilòmetres de repunts que els pantalons cosits a preu fet exigien. Unes altres es tenien les xarxes de pescar al llarg del carrer i les sergien assegudes en una cadira mitjana de boga. D'altres encara en teixien de noves, fent anar nerviosament els dits amb la llançadora. Per això als carrers es veien tantes dones. Se'ls havien fet seus. Allà es guanyaven els 4 rals indispensables per fer bullir l'olla cada dia, mentre el marit era lluny, mariner d'un gran transatlàntic o tripulant obscur d'un simple vaixell de cabotatge, o només mar endins amb la barca de pesca. Cantem com els paletes xiulen mentre de la galleda estant se'ls mira l'aigua. Modulem-nos els sons per creure que travessen, com la claror, les portes que mai no tanquen. Mirem com es podreixen sols sota els peus nostres els camins fets de palla. I continuem dansant amb el peu boig i el pes del món, drogat no pesa gaire, fins que ens enfonsin i ja no ens aixequem. Mai més no es podrà caure. Ens sentirem contents,
Com festí a taula, en serviran mordasses. En despertar del convit foll, ja sense veu, ens naixeran ben mudes les paraules. Ningú mai més no coneixerà el so de la mirada. No serem més que cossos destrossats. No ens quedarà permís ni per les llàgrimes. Avui, mentir-se. Poc, massa, no mentir-se. Sobre la blanca enrovellada cinta que no hem gravat, parem-nos. Fosca, obscura, fosca em van fer, embolcallada amb els secrets de la terra de sota. Ni la dent, ni l'aixada, ni els trànsits de l'arrel, no, res, no m'ha fet créixer cap enfora. Fos en el pensament, encara tinc la immensitat entre l'espasa i l'ombra. Ocell resant amb cavallera d'ales, la llum vesteixo gelat sobre la pell, un foc de lluna. Pel cel mullat de núvols, quasi per joc, el sol endiumenjat no em pot fer anar endarrere, ni tibant-me, potser de massa lluny i poc, un pany de vida que enlluerni. Llegidora d'absències i naufragis, secreta com els límits que s'ignoren, poma de sol tendríssima dins l'ombra, gotim de blau damunt dels núvols. Això voldria ser. Però no sé què sóc, ni si em deformo dintre el mirall que em gronxa, ni si m'esquinçaré per una rosa morta o veuré l'aigua trista del teu mirar trencat. Porto, per passar les fronteres, les arrugues del temps i no tinc plomes a la veu, ni cap tinta que esborri, ni guants de malefici de brújoles perverses per desviar vides. Em sé llunyana dels ferotges que busquen els secrets i els crits de les hores lluents. Jo vinc només per oferir-te, amb el silenci tens, el jardí càlid dels meus braços. Mal lligada m'estic, em desdic de tothom, de mi, de tots els vents que m'empenyen les guerres, la incertesa. No sé oblidar el combat, ni els avions que una agulla de cap pot desinflar, fer caure, els murs fets de paper, les espitlleres del viure parcel·lat. M'escapo, esborro amb l'aigua dels ulls el tall dels passos. Després, cantant amb els ocells del més enllà trobat, em sento fonda d'espai no desistit. I escuma, i sencera m'aboco. He conegut l'absoluta mesura de la mort, o gairebé. Qui sap, potser també heu viscut una hora com aquesta. Bé, doncs, crec que és bastant emotiva escoltar la Felícia Fuster i és com tenir-la aquí. Doncs bé, ara ve el plat de la poesia sitgetana i de tots els que tots aquests anys ens hem anat acompanyant. Doncs, en primer lloc recitarà la Magda Altavella, que comença amb A. Tot seguit el Lluís Miquel García, que és el nostre càmera, l'Eduard Herman, la Dolors Juan, el Xavier Miret, la Vinyet Panyella, l'Àngels Parés, jo mateixa, Rosa Maria Puig, Anna Maria Rodà, Isidre Roset,
Laura Sánchez, i aleshores uns enregistraments que ens ha passat la Mireia Vidal Conte i en Marc Monroig. Doncs, Magda? Hola, bona tarda. Se me sents bé? Perdó, se sent bé o ressona? Sí, se sent bé. Val, de la Felícia Fuster, precisament, ha llegit el seu poema Quin nom. Ara no em pregunteu quin nom em dic. Doneu-me'n un que no em desassossegui. Em vesteixo de noms segons el temps que fa, segons el planisferi. Avui no sé quin és el nom que m'han posat. Potser em dic Altair, voltura, perdó, volva de temps, res més, sense boll, sense entranyes. Potser avui em dic nus, terratrèmol o cinta de garbí, o bus a massa càrrega. Ja no podré portar el cor a la mà per por de la metralla dels noms, dels vents que em llancen. No em pregunteu avui quin nom em dic. Avui m'han batejat amb cordes, amb espasa, amb foc, amb meteors, amb lava. I aquest poema sí que és d'acollida pròpia, i el vaig escriure fa uns anys i l'he tornat a recuperar. He regirat calaixos. He rellegit poemes escrits enllà del temps, alguns quasi oblidats. He pogut constatar rerefons de tristesa, pluja de sentiments, paraules pigallades, actes notarials de fracàs, d'impotència, a plena consciència de veure passar els anys. Els he desestimat. No casen amb l'intens brugiment de la gent, amb la remor de la mar. Avui toca lluar la diada, la gesta del valent cavaller, un càntic obligat. Cal posar a l'abast de cada mà oberta el rol de la tendresa, la rosa cultivada. Llibres, publicitats, reblers d'experiències. Ens cal tocar paper, poder passar les pàgines. En el món virtual en què hom viu immens, pel bé de la tècnica, em complau abocar, deturar-me, xerrar, contemplar les punzelles, àvides de conèixer qui les acollirà. Posar la clau al pany, feliçment satisfeta d'haver compartit versos i el sol d'aquesta tarda. Evidentment, avui no fa sol, però el goig d'aquesta tarda. M'ha tocat un que es titula Tensa i després us llegiré un parell de cosetes curtes meves. Tensa, damunt del teu record escolto la veu que no vindrà. Demanant aquell so de la deshora, parcel·lada, surto del meu destí per massa direccions, per respirar només l'espera del tren que em deixa un regust vell de massa tard, de sempre. El pes que m'aferra a l'estranya rampoina dels peus m'encolleix i llisca del cor la tupida cortina que m'amaga. Sense vestit ni llàgrimes corro, empedrats de silenci, tots iguals, els camins. Com una cicatriu, cometa en el paisatge, m'hi endinso. Sé que és per tot arreu i em va més lluny. Si t'aturessis, quasi veig, prisma trencat, no forjaré més òrbites. De nou, el vi del sol es vessa. El pont del teu miratge haurà estat breu, ni de la llum no hi haurà embriaguesa. Llancem-nos, altre cop, al coll del vent per aprendre aquesta branca, en contrapunt amb la claura dels mots
que poden fer de barca. Bon. Bueno, ja, sense punt de comparació, evidentment. Va, un de trist i un una mica més optimista. Un petó mor als meus llavis, un t'estimo en llàgrimes es nega. Cauen els ulls, es doblega l'esquena. El cor recull la pena i solament puc sentir el buit que m'omple quan te'n vas. Jo escrivia quan estava trist, quan estava content, ja ho diria. I ara em donarà una mica més optimista. Acers inoblidables els teus ulls, escut i sabre, estilet de vegades, metall viu de la teva enclusa forjadora de noms, esperit errant i guerriller, mel i foc als teus llavis, a les hores dolces, ànima rebel en la tempesta i senyora dels grans vents, més enllà de qualsevol demà, força vital, sempre Marta. Gràcies. Bona tarda, feliç Sant Jordi. Passat per aigua per estones. Espero que estigueu disfrutant, gaudiu aquesta ballada poètica, un any més, 10 anys ja. Doncs jo he triat per canviar, per variar una mica, perquè sempre escriu aquest cop a T.S. Eliot, que justament hi ha hagut una traducció al català de fa pocs mesos, que s'ha editat, a càrrec de Josep Maria Jaumà. Primer, un petit esbós del personatge. T.S. Eliot va néixer a St. Louis, a Missouri, el 1888, i va morir a Londres, el 1956. Va estudiar filosofia a Harvard. Realment se'l caracteritza per situar-se completament en contra del segle XIX, del romanticisme, i una de les frustracions que sentia era que cap poeta dels Estats Units es podia prendre seriosament en aquella època. Deia que als Estats Units estava buit intel·lectualment i per això anhelava a viure, tenir una experiència a Europa. I per això, de fet, s'hi va traslladar. S'instal·la a Europa, París, Londres, i justament l'ambient intel·lectual de París era el que tant buscava. També es caracteritza per consignes antivanguardistes de fer les coses noves per fer-les. Si ell era contra l'art per l'art, de fet, moviments com el dadaisme, el surrealisme, els considerava com divertiment banal, no s'anava a l'essència de les coses. També mencionava un petit detall del personatge, que és que va guanyar el Nobel de Literatura el 1948 per la seva contribució a la poesia moderna. De fet, és dels poetes més rellevants en llengua anglesa del segle XX. I ara procedeixo a llegir uns fragments de quatre estacions. Realment se'l coneix sobretot per Terra Erma, però crec que és més interessant aquesta segona part, que va escriure posteriorment justament a Terra Erma. El temps present i el temps passat estan tots dos potser presents en el temps futur. I el temps futur contingut en el temps passat. Si tot temps és eternament present, tot temps és irredimible. El que hauria pogut ser una abstracció, que queda només com una possibilitat perpètua en un món d'especulacions, el que podia haver estat i el que ha sigut apunten a un sol final, que està sempre present. Les petjades ressonen a la memòria, al llarg del camí que no vam prendre cap a la porta, que mai no vam obrir fins al jardí de les roses. Els meus mots ressonen així a la vostra ment. El punt immòbil del món que gira, ni carnal ni descarnat, ni des d'on ni cap on, en el punt immòbil, allí hi ha la dansa. Però ni aturada ni movent-se, i no en dieu fixesa, allí on passat i futur es reuneixen. Ni moviment des de ni capa, ni ascensió ni descens. Si no fos pel punt immòbil, no hi hauria dansa, i només hi ha dansa. Només puc dir que hem estat allí, però no sé dir on, i no puc dir quant de temps, perquè això seria col·locar-lo en el temps. I l'última part. Els mots es mouen, la música es mou, només en el temps. Però allò que només és viu, només pot morir. Els mots, després de parlar, recalen en el silenci. Sols per la forma de l'ordre, poden les paraules o la música assolir la quietud. Com un gerro xinès que continua movent-se perpètuament en la seva quietud.
No la quietud del violí mentre dura la nota, no només això, sinó la coexistència. O diguem que la fi precedeix l'inici, i la fi i l'inici sempre hi eren, abans de l'inici i després de la fi. I tot és sempre ara. Els mots es tensen, s'esquerden i es trenquen sota la càrrega, sota la tensió, rellisquen, s'esllavissen, es malmeten. Decauen amb la imprecisió, no es quedaran al seu lloc, no es quedaran quiets. Veus que gisclen, que renyen, que es mofen o simplement que xerren. Sempre els escometen. La paraula en el desert és atacada sobretot per veus temptadores. L'ombra que plora a la dansa funeral, el lament cridaner de la quimera desconsolada. La particularitat de la pauta és el moviment, com en la figura dels 10 graons. El desig mateix és moviment, no desitjable per ell mateix. L'amor mateix és immòbil, només causa i fi del moviment, intemporal i sense desig, excepte sota l'aspecte del temps copsat en forma de limitació entre el no ser i el ser. De sobte, en un raig de llum, fins i tot mentre la pols es mou, s'alça el riure amagat dels infants entre fullatge. Ràpid, ara, aquí, ara, sempre. Que ridícul el temps erm i trist que s'estén abans i després. Moltes gràcies. De Felícia Fuster. No ploris al matí per un sol de disfressa. No ploris a la nit si la lluna et clivella, que en el cor sempre hi ha grana per una altra herba. No ploris al matí quan plogui la tristesa. Obre't dalt, de dalt a baix, igual que la finestra, i deixa entrar el vent. El vent ho tapa sempre. No ploris al matí, si amb el mar ni a les vespres que et canten mar endins els teus murs sense reixes, si plores un sol cop, després plorarà sempre. No ploris al matí, la vida és plena de festa, però ens hem de vestir amb el vestit de diumenge. Si som aquí, és per dir lligams de mots formant poemes. L'he anomenada Lletra Ferits. Per què unes vides tan llargues amb el temps esbocinant-nos a trossos i 1000 llibres dins dels ossos de lleu suport i escàs ajut, ara que acumulem històries com absurds castells de sorra somiats, llegits, viscuts, tresors immaterials omplint-nos l'ànima d'idees, cops de llum, tan sols instants, baules de lletres lligant-nos els membres, barrets de paraules estrenyent-nos els caps, seran a la fi consol d'hores quietes. Ben endavant, d'un lloc d'infantesa, amics de contes, llegendes buscant, una fam de lletres que no acabem mai. I la molla pluja de dies i anys ha fet la collita que tenim a les mans. I per acabar, tinc un recull de la pandèmia que tothom deu tenir i he triat com un joc. Peresa i tristesa s'emporten la tarda que van fent camí, hores empaitant-se en un lloc tancat de la meva casa. S'ha dormit el llibre sobre de la falda. Sospiren les plantes enyorades d'aigua rere la finestra en la gran terrassa. Hi ha un buit al cor i en els ulls la llàgrima rellisca a poc per la galta que és castada pels anys i l'enyor de la llunyana infància. La nit, com un lladre, entra sense soroll i amb dits de foscor pels racons escampa
Homs has de tan mal encongint mal l'ànima. Potser la mort s'hi amaga a prop. Jo, confiada, no la veig enlloc perquè, malgrat tot, visc enamorada d'un amor callat, de la vida diària, que em fa despertar el sol a la cara i el refilet agut de l'ocell que passa, de l'amor amic, del mal a l'espatlla, de la veu d'un fill i la seva mirada compartint el pa, el plor i la rialla. L'edat fa que tingui moments de besarda i estones de son i d'escriure ganes de tacar el paper tot allò que em passa. Un desfici antic de jugar amb paraules. Farem el que podrem. Bé, bona tarda a tots. Enguany us llegiré uns textos de dos sitgetans que, com és propi de la joventut, tenien un punt de rebel·lia i de desig d'exterioritzar la seva pròpia personalitat. Així doncs, excuseu-me que no en llegeixi de Felícia Fuster. Ja ho feu vosaltres perfectament. En llegiré d'aquests dos joves d'ara fa uns 100 anys, enamorats de la poesia, per posar veu als seus oblidats versos. Prengueu-vos-ho com un enriquidor contrast, com espècies que podeu escollir per al bon pla que oferiu vosaltres i la nostra homenatjada Felícia Fuster. L'any passat ja us vaig oferir un tast de l'obra de Josep Pujol i Ferrer, que en 1928 publicà el recull de poesies Aha. Ara us volia llegir una altra breu poesia i el text que va escriure a tall de pròleg i que titulà Vermut. Heus ací un tast de so que hem convingut d'anomenar-ne literatura avantguardista. Serà cert que darrere aquestes frases inintel·ligibles hi ha una mica de poesia? Oh, no rigueu! Tanmateix, hom ha de creure que els poemes avantguardistes es fan de les modernes inquietuds indefinibles que un porta a dins. Subconscient, en tot cas, modernitat i jovenesa integral. Josep Pujol hi afegia aquest text com a referent. Mon sang est devenu de l'encre, de Jean Cocteau. Segurament hagués fet estirar, posar els cabells de punta d'autor que ens han referenciat abans. Bé, ara el text que he escollit d'ell es diu Vindicació del meu esperit. El meu esperit és un pomell de roses verdes lligades amb estels i amb fils de telèfon. És com un elefant amb ales de papallona o com una papallona amb potes d'elefant. Els tomàquets aquells són encara jovenets i entre totes les traces d'ésser rics de nou. Rics de nou o rics del nou món? L'ombrela famolenca que es menjà i un meu paraigües per força devia ésser folla. Folla, folla, folla. I ara, fent recerca a biblioteques i arxius, vaig poder fer una altra troballa, un manuscrit del sitgetà Lluís Torres, que en 1937, quan encara era jove, va plegar un seguit de poesies o textos en vers que havia publicat a l'Eco de Sitges. Temps aquell en què els periòdics encara publicaven poesies per posar-les a l'abast de tothom. Es tracta d'un autor oblidat, d'obra senzilla, sentimental i amb un clar component de to social, que tant es va fer present als anys 30. D'ell en llegiré Cant a les muntanyes. Les muntanyes de la vila de Sitges produeixen molt d'herbei medicinal, de flaires i essències són riques, i alguns obrers hi cerquen jornal. Enfeinats, omplint sacs de farigola i de romaní, més d'un jo n'he vist com la suor per llur rostre rodola mentre caminen encorbats amb aire trist. Aquest herbei és el pa de l'exobrer. Quin bon record tindrà d'aquesta vila quan ja vell no pugui guanyar diner? Feliç tu, oh immortal natura, que pots donar feina al necessitat.
Serviràs d'exemple a la humanitat? Bé, jo tornaré a la Felícia Fuster, entre altres coses perquè vaig tenir l'oportunitat de conèixer-la quan era ja molt gran, molt gran, i de prendre part en un recital que vam fer en homenatge amb ella a la Bon Maison, que per cert el va organitzar, entre altres, la Mireia Vidal-Conte. O sigui que d'això fa molts dies, però bé, m'ha agradat recordar-ho. El poema que he triat és del primer llibre, d'Aquelles cordes del vent, i l'he triat perquè té a veure en bona part amb algunes coses que he escrit jo mateixa, de la força del mar i dels derelictes, que són les restes que es troben a les platges. Bé, la Felícia diu així: creient-me al mar. Desnuada, llançada a l'argelaga de la febre, m'esgarrinxen els dies, escampant-me per muntanyes i llops. I què puc fer si el sol és lleu i em sé rosegó d'ossos? Amb els records perduts, la immensitat m'escapa. El cor del pensament, amb cor o sense cor, m'estira. La barca que em buscava no es desvetlla, avarada fa temps entre els illots dels dits sense hores, i el mar, que m'anava teixint fuga avall, un camí d'àmfores ara amb rebot. Feta estelles, la ressaca em reprèn. La platja se'm desclava i em va clavant la set sempre més i sense aigua. Passa tranquil un vol de núvols, les algues, tot és breu. Agenollada, amb penitència de cançons, qui sap qui em beneeix, per quina iniciació em van vestint de dunes. Qui sap qui arriba i em confon, distret i em cull, creient-me al mar, i se m'emporta. I després us llegiré un poema de circumstàncies actuals que he escrit per aquest Sant Jordi, i que l'he escrit a través de unes traduccions, o millor dit, versions en català, que fa un temps que faig, de la poeta russa Nachmatova. No sé rus, ja us ho avanço, però tradueixo a partir de versions angleses, que són les que han corregut més per Occident, i també franceses. No en diré mai traduccions, sempre en diré versions, això per descomptat. El poema es titula Per Ucraïna, variacions sobre tres poemes de Nachmatova. Ara que he manostrat els teus poemes, musa del plor, i tan bé com t'escau, perquè no hi ha en el món res més temut ni poderós que el vers ardent i profètic dels poetes, musa engrandida pel temps que no ens ha de salvar, retorno a paraules teves com horror, guerra, epidèmia, i a la sentor d'aquella rosa roja, darrera concessió d'una vida acomplerta. L'horror dels nostres dies és com sempre que els àngels de la mort habiten el zenit dels pobles i ciutats, esdevinguts la cendra que embolcalla les ànimes i els somnis. Les roses d'enguany no seran roges, ni tan sols trobaré un roser caní vora quaderns cremats per tempestes de plom. Potser arribarà un temps que tornaran les roses i els rius es baldiran el tint de sang i pols. Avui construeixo les variants dels teus versos, abocant el paisatge destruït, desert d'ocells per on planen incendis i ferralla, entremig del dolor, el desconsol, la neu. Vosaltres desàveu els versos endins de la memòria des d'on ningú no els podia arrebatar. Jo els he copiat i escrit en tinta negra, com un dol ben falcat en la pàgina en blanc, al caire dels rostolls i del blat que apunta, sota un cel que esclata de llum i de blavor.
Molt bon Sant Jordi. Avui la Rosa Maria deia que complien 10 anys. Jo li vull agrair amb ella la seva tenacitat i haver pogut complir aquests 10 anys, perquè si no haguessis estat tu alguna vegada en unes situacions inverses i tot, hem aconseguit una bona xifra, no? Per tant, moltes gràcies per la teva tenacitat i de cada any convidar-nos a participar en aquest acte de Sant Jordi. Vull demanar disculpes perquè llegiré el poema de la Felícia Fuster pel mòbil, però és que m'he equivocat de full i he agafat el mai que el llegeix el Marc. Per tant, m'ha quedat cap més remei que tirar de l'internet. Bé, el poema que he triat és Invocaré l'asfalt de l'ombra, que pertany al poemari Una cançó per a ningú i 30 diàlegs inútils, que va escriure el 1984. I diu el següent. Invocaré l'asfalt de l'ombra, les dents que com les pedres es podreixen, els nombres cabalístics de la pell vençuda, els morts ressuscitats i sense crani, els déus perduts i grocs, la meva sang que res detura i més, perquè retrobis la llum estesa de la tarda, l'espai secret on estrelles novícies i blanques es despullen, les abelles del vent, la mel dels núvols, i així aprenguis, quasi sol, a existir amb ferros a les ungles. Invocaré la sal assedegada, la pols del turc que es cansa i cau, les platges amb 100 ulls, llegues i mudes, que s'esperen en va per a lligar-nos, el canto sud dels grills, que s'extasien amb la salístia falsa de la ciutat que vella. I tot ho donaré, i tot per res, només per veure't viure. Quina falera estranya fa que m'ho jugui tot els daus d'un cor enderrocat, sabent que encara que guanyés, tot ho haig de perdre. I després, seguint amb veus femenines, com que aquest any hem tingut l'honor de tenir una poetessa, no?, que ha rebut el Premi d'Honor de la Llengua Catalana, l'Antònia Vicenç de les Illes, llegiré també un poema d'ell. Jo també vull dedicar en record als nostres pares que aquest any ens han traspassat. Diu així, diu, un dia qualsevol, dos jocs de plats plans, dos jocs de plats fondos, les culleres i els ganivets corresponents de vora els tovallons de paper. Les tovalles són blanques amb la randa de mundillo i xifres brodades. Dins la cuina es respira la fluvi d'herba sana de la guai i la fluvi marí de la presència invisible del pare. Tots dos somriem davant el meu plaer a vessar. Ell, un somriure estufat a la paret còmplice. Jo, observant la mare, sense prendre part en la nostra conxorxa. I és que una vegada buit el plat em transporta a una infància arrugada. Sempre el pare m'havia de defensar dels aixabrucs de la mare que no tolerava que deixés res dins el plat. Temps de llesques de pa d'ordi comú, untades de saïm i somriures de niló. Val, jo estic a prop. Bé, jo els llegiré un de la Fuster, que m'enamora aquesta dona, i un molt breu, com els tinc acostumats, meu. I diu així. I ja m'ho dèieu vosaltres, és difícil que sempre sigui a gust i poder dir paraules
sense capa, vestides d'estiu tendre. És difícil serpentejar equilibris i trontollar precàriament amb un sol pam de vida. Avui oscilo i trec els peus profundament del film que els ulls em passen. Perquè és difícil vestir-se amb la calma dintre d'un taüt estret que ens desencaixa i encalamar-se. Rugir més fort que les tenebres del terregall o fer que els guinyols d'una música sintètica o falsa. És difícil avui això de mirar enllà d'unes portes que es tanquen, d'esdevenir la forma que es deforma en pes d'aigua. És difícil respirar-se tendrament i al mateix temps desfer-se en precipitacions de pedra. Difícil és esgarrifar-se, descalços esperar la salpassa, llegir el diari fràgil de l'amor sense que se'ns estripi cap pàgina. Difícil que sempre sigui gos. Ja m'ho dèieu vosaltres. I aquest, que és meu, diu: el pensament d'ahir fet carn, rosa esclatada, el present s'ha fos amb la darrera claror. El temps se'ns mor pels dits. Realitat a somni cap perdura, tampoc la raó ni el sentiment. Quan regalimi la teva pell esgarrinxada per la vida, de sang feta de desig, entendràs la buidor de l'home. Surant entre dos mons, sense salvar-se en cap. Moltes gràcies. Feliç Sant Jordi a tots. I també, bueno, vull agrair a la Rosa tota aquesta empenta que any rere any ens està donant i que jo n'estic molt contenta de poder estar avui un altre cop amb vosaltres. Jo he escollit, els llegiré versos de, bueno, poemes de la Felicia Fuster. I he escollit Parlaré, que és un poema que m'ha tapat molt i bueno, m'he sentit molt còmode al fer-lo. Parlaré. No vull plorar. Parlaré dels herois gairebé inútils, que inèdits i espumats aixequen cada matí, com un gran pes, la vida. Parlaré de com s'espolsen el cor, de com se les bandeixen i l'eixuguen a corre cuita, amb el retall del cel encara nou, que esguinza la finestra. Diré com amb les pedres es desgasten i els passos els fan curts, com els disbauxen amb la xarxa de les hores espesses, amb aquells plats que no netegen. Tot i l'engruna, morada de pa blau, acaben per menjar només la pols de les venes que les porten. Qui sap a quin diluvi? Us diré com agafen sac de vent al metro, sense portes del viure, corrent perquè s'escapa, i per res nou, pels rossegons de sempre, com deixen que els sacsegi el coure foll d'una orquestra que els minva i els llima les orelles, dels arbreixops i les mans espullades i les platges eixutes dels desitjos que els traven o els travessen. Som com un gra d'arròs que un ocell fred no es menja. Jo passo, els miro i em desfaig i escric com una llarga lletra morta damunt de la saó que es veu la terra i veig que no he fet res, que la processó inútil continua passant sense que les esquerdes de les cases dels tàlams es guareixin.
i amb aquest mal que la vida m'arrela, les mans ferides per les cordes estranyes que m'escapen. M'aixeco, crido, m'enfolleixo i vaig i vinc i veig concerts i rossego cinemes. Escolto vasos de vi nou i d'aigua antiga i m'esquinzo per dins. No em sé morir, ni dormir amb el somriure, dit, dels que em desperten desentesos de tot. I veig l'escorça i fins la saba caure, les branques esberlades pel llamp d'una tristesa amb sexe. I voldria plorar, però no ho faig, i no ho faré. Parlaré dels herois que no conec, que amb un paper de vidre el temps esborra, però que abans esberla, d'una nuesa sense límits, cada matí del món, d'aquells que aixequen el pes dels parallams, el pes que ningú sap dels parallams incisos. És un poema d'aquelles cordes al vent i és de l'any 1987. I després he escollit una altra, que és Volia, també que de la Felicia Fuster. Volia. Volia escriure't cartes de camins per un correu de fugues, parlar-te amb la remor de l'oliver sobre el fons de la tarda, mai més amb el vertigen dels mots abandonats com ponts que cauen. Però no puc, se m'han trencat com una branca que s'asseca els dits. Si vens, potser m'arribaràs d'aquí mil anys, tot descomptat els trens, tremolo encara. El fred dels calendaris em fa por, porto ja la nuesa dels qui moren i cor endins, va rovellant-se l'espera. Abocada al damunt del jardí buit, d'una pàgina inútil, amb les restes de mi, que quasi ja no sóc. No puc, volia dir-te un mot que no diré, un mot que ressonés per les mil cordes de tots els ulls que et tanquen. Felicia Fuster, moltes gràcies. Bona tarda, bon Sant Jordi. Jo el voldria dir dret, el poema, perquè penso que és una actitud que s'ha de tenir, no?, el fet de declamar. Seure, bueno, doncs que també la Felicia Fuster diu que la poesia es combat, doncs jo penso que hem de combatre drets, no? No pas els segons. De la Felicia Fuster hi ha escollit aquest que diu així. Sense edat ni raó, només amb un delit, prou llarg per arribar-me a totes les ferides que em serveixen de brúixola, intento caminar. Els camins són rodons i no m'avancen, i l'estrella polar ja no sap més, com una llàntia inútil, en quin punt cardinal voldrà cremar-me. Igual que uns orfes blaus, a tu i a mi, se'ns menjarà la lluna amb la rialla, tallant-nos en la nit. Ombra de l'ombra, no ressuscitarem, perquè ningú no arribarà amb la llanterna de la veu per a cridar-nos. Val. I de la Dolors Juaní, voldria llegir un que és com un himne, i que és el vers que va publicar el 1991 i li van premiar en els Premis Literàries de Sant Jordi, dels Institutats Penedesencs, i que diu, i que el títol és Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. I diu així. Va venir de lluny la llança ensagnada de matar el drac i la testa en l'aire. Fou gravat en pell i esculpit en marbre, i el seu vell esguard enamorà a dames. És capdavanter de la lluita ingrata, un menut ésser contra una muntanya, un minso ocell contra una gran àliga, una pedra lleu contra una muralla,
o un petit país contra una gran pàtria. Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. Si va vèncer ahir el cavaller amb malles, avui hi ha també qui lluita i es desgasta, amb combats desiguals per matar l'aranya. Puig que encara hi queden dracs, dempeus, potes en l'aire, que queixalen els peus i espanten les mirades. Per fer pinya amb uns quants que la Catalunya guarden, en cardal del corser, Sant Jordi avança. Gràcies. Bona tarda. Primer, doncs, agrair a la Rosa Maria aquest guiatge i acompanyament poètic al llarg d'aquests 10 anys que ha estat tan harmoniós i gentil. Bé, jo m'he inspirat aquest any i passat amb el català, amb la seva situació i amb aquells versos d'en Lluís Llach que diuen venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I llavors, doncs, m'he inspirat amb totes aquestes parles, amb totes aquestes fonètiques, amb tota aquesta riquesa que té el català en tots els seus indrets on es parla. I llavors, del poemari de la Felícia Fuster i encara de l'any 1987, he escollit aquest poema perquè em faria il·lusió que el català, això, sempre s'enlairi i que voli molt amunt, com aquests ocells dels que ell ens parla. I cada paraula dita és un oblit, cada llengua que es mou una passera damunt d'un riu perdut, només bromera. Asseguts a la sorra de la nit, no podem escoltar res més que el crit del martell que es fa mall i la primera nota del gall que galleja darrere l'estranya visió del món perit. Si ens fem lleons, ens estiren la pell. Noces de sal ens despullen l'anell. A dins la pedra ens cremen per la calç. Si pugem blat, ens fan caure amb la falç. I sí, aixalats de cor i de cervell, un dia aconseguim fer-nos ocell. I ara me n'he anat un temps, molts anys enrere, i he escollit un poema de Teodor Llorente que a l'any 59 restaurà, amb d'altres, els Jocs Florals a València. A la mateixa hora que naixien a Barcelona, també naixien a València. I llavors, doncs, és un poema bastant llarg, però he escollit la primera i la darrera estrofa, que canta això, la terra i la germanor dels països catalans. Es diu València i Barcelona. Salut, ciutats volgudes, València, Barcelona. Com llavi humil, vos ves a los peus la mateixa ona, portant-vos les memòries de temps vells i llunyans. Jo, a vostres fronts, gloriosos, dona també iguals palmes. Los fills enyoradissos dels Berenguers i els Jaumes sempre serem germans. Sigau, Puig, sempre unides, de 100 pobles enveja, cadascun segle que passa més ditxoses vos veja i creixcau en la fortuna i en la glòria sens fi. Les mans fraternes juntes, com convé a les bessones i sentades a l'ombra que tu a les dos ens dones, gloriós tronc llemosí. Català per sempre. B.
Bé, estem arribant al final i ara els enregistraments de dues persones i ja queda molt, molt poquet. Serà molt ràpid. I quasi era llaüt blanc. Ara us escric aquests propòsits amb el paper enfilat a la glacera del pensament que un ham distreu i amarga. Peixos, les mans, com un enigma em desconcerten. Us dic, acabo d'estremir-me amb el gran nus escorredor d'una tempesta. Les espurnes em teixeixen la bufanda i els ulls. Tinc les plomes cremades. La barrinada d'una estranya victòria m'ha desfet. Visc en exili damunt de les paraules. Comptadors valutat i pneumàtics de brega, sóc un taxi embalat que no s'atura. Les rodes em fan roderes, fràgils. Els sentits em confonen els revolts, l'estiu i les pujades. No vull llacis que em premi, cridaré. Ignorada, provaré de passar pel sabó dels camins i pel blavet del mar. No sé si el món m'espera amb una agulla per descosir-me la sang i veure si encara el desafia, si encara crec en Déu i en el lleixiu dels núvols. Però avui tot és clar. Deixeu que em desenllaci del silenci i digui al cel, afina'm. Un llapis sense pes se'm posa a escriure. Sé que no vull que es perdi en circumloquis ni a l'ambins de desert, i no deserto. Escric i em travesso. La pàgina és la pell, el temps que el temps no em dona. Fa set. Recolzada a les brases del cel, miro com les cases s'adormen, com els miralls incendiats de les finestres closes tremolen amb el foc. A poc, el sol ferit es tanca ja sense sang. Voldria que s'allunyés de tu la pols d'aquesta fosca que ha de caure. Raspalla enfebrosit, frego i aixugo l'horitzó per fer-lo clar perquè s'aprimi. Però la nit se cicatritza forta amb claus de vent. Em xiula a les orelles el blau opac que ni la pluja arrenca. Amb teulada de plom, la taula, les cadires trontollen. Sense tu, sense arrel, perquè no arribes ni a deshora. Tot ho he de perdre, tot el llevat. La nit em minva. El pa del cor pren el desequilibri. Com en desvari, obro els dits i destrio el que podries dir-me, però no ho confegeixo. No puc desfer la nit. Em queden sobre el front els llits indòmits dels núvols ondulats. Quan la lira de la pluja m'aixeca, canto. Canto perquè t'adormis, encara que no et vegi. Perquè et despertis, perquè fa set de tu. El meu bressol, ja el veig. La llum podria tornar a néixer. Quan érem junts, sabíem tantes coses. Bona tarda i bon vespre a tothom. Abans de començar la lectura, voldria agrair a la Rosa Maria que, contra vent i marea, un any més, ha portat a l'escenari aquests Sitges en vers per Sant Jordi. Que sigui per molts anys més. Començaré llegint un poema que s'intitula Mai, de la Felícia Fuster, i després, si hi ha temps, un extracte d'una traducció que la mateixa Felícia Fuster va fer del francès al català. Mai. No tinc rellotge ni destí. Tinc fred. En el meu test gelat no hi creix cap mot per abrigar-me, només el gran desert dels telegrames muts, dels àugurs i dels nàufrags.
El passaport que riu ja no m'inventa el cordam dels viatges ni els llapis de color inútil damunt les meves mitges blanques. Hauré d'anar-me'n, sí, a peu. A bar com l'Eure, el tren no passa. Tant és. Si algú em veiés creuar els records, li diria: «D'atura'm i diguem què no sóc, què ja no porto. No tinc rellotge, ni destí, ni mocador de llet, ni cel de pomes. Els peus, feixucs, em cauen. El cap em pesa com un món i se'm desfulla. La pell se'n va. Ja no ens trobarem més. Tinc fred, tinc por, tinc aquell fred immens que sols el cor mesura, el que no donen més que els vius, el fred que no s'enterra mai». De Felícia Fuster, Aquelles cordes del vent, 1987. La Felícia Fuster va traduir al català l'obra de Marguerite Yourcenar titulada L'œuvre noire. Alternaré la lectura en francès i la traducció en català. Par un soir de neige qui faisait rêver davantage de lits bien chauds dans des chambres bien closes, une servante subornée introduisit Messer Alberico dans l'étuve où ils ont de frotter de ses longs cheveux crépelés qu'il habillait à la façon d'un manteau. L'enfant se couvrit le visage, mais livra sans lutte, aux yeux, aux lèvres et aux mains de l'amant, son corps propre et blanc comme une amande mondée. Cette nuit-là, le jeune Florentin but à la fontaine scellée, apprivoisa les deux chevreaux jumeaux, apprit à cette bouche les yeux et les milliardises de l'amour. À l'aube, une Isonde, enfin conquise, s'abandonna tout entière, et le matin, grattant du bout des ongles la vitre blanche de gel, elle y grava à l'aide d'une bague de diamants ses initiales entrelacées à celles de son amant, marquant ainsi son bonheur dans cette substance mince et transparente, fragile certes, mais à peine plus que la chair et le cœur. Un vespre que nevava, que feia somniar més encara llits ben calents en cambres ben closes, una minyona subornada va introduir Messer Alberico a l'habitació on Islonda es passava segó pels cabells llargs i crespats que la vestien com un abric. L'enfant es cobria el rostre, però abandonà sense lluita als ulls, als llavis, a les mans de l'amant, el seu cos net i blanc com una ametlla pelada. Aquella nit, el jove florentí begué a la font segellada, domptà els dos cabrits bessons, va ensenyar a aquella boca els jocs i les gràcies de l'amor. A l'alba, una Isonda finalment rendida s'abandonà tota sencera i al matí, gratant el vidre blanc de gel amb la punta de les ungles, va gravar-hi, amb el diamant d'un anell, les seves inicials entrellaçades amb les del seu amant, marcant així la seva felicitat en aquesta substància prima i transparent, fràgil, és cert, però ben poc més que la carn i el cor. Marguerite Yourcenar, L'œuvre noire, 1968, traducció de Felice Fuster, Obra negra, 1985. Molt bé. Profund. Ho sento, amor, s'enfila en totes les mirades.
i s'ha de dir.